L'alimentació és part del tractament, no només són les pastilles immunosupressores. L'alimentació pot regular nivells de colesterol, nivells de sucre. Des d'infermeria treballem una mica l'evolució de la malaltia renal i com s'adapta l'alimentació a l'evolució d'aquesta malaltia crònica. Les ajudaremos a elegir aquellos alimentos que nosotros consideramos que por la enfermedad que tienen son más adecuados para ellos. Fem un seguiment del post-trasplantament i revisem una mica quin és l'estat per adaptar la dieta en el moment en què es troba el pacient recient trasplantat. Cada vegada intentem que es personalitzi més, tot i que hi ha unes recomanacions generals, depèn molt de cadascú. Recordem que partim d'una dieta saludable, o sigui, una dieta tipus mediterrània, l'única cosa és que anirem adaptant les recomanacions segons les necessitats, però insisteixo sempre partint d'aquesta alimentació sana. Creo que es interesante porque podemos aportar y cada vez actualizarnos más sobre la alimentación, a lo mejor cosas que no sabíamos o se nos había olvidado recordarlas. Desde un punto de vista médico, depende del grado que tengan de insuficiencia renal. En los estadios finales tienen que controlar el grado, un poquito de proteínas que ingieren y también controlar el potasio, el fósforo y también la ingesta de sal. Así que intentaremos darles nociones de qué alimentos contienen menos de estos iones y cómo deberían prepararlos. El potasi s'ha de controlar, si cal, controlar-lo. Si no, no cal. M'ho he passat bé i ha sigut important com tenim que fer les dietes diàries i equilibrar els aliments.